Bueno, doncs estem avui aquí, que és el primer dia que ens trobem tots els cors per preparar la trobada general que tindrà lloc el dia 4 de març a les 6 de la tarda a l'Auditori de Barcelona. I després farem un concert que crec que serà molt emocionant a l'Auditori de Barcelona amb la Banda Municipal de Barcelona dirigits pel Brutons, i això és una oportunitat superbonica. Nosaltres venim de Mallorca i trobam que és una experiència molt gratificant, ja que podem compartir el que més ens agrada fer amb altres corals de diferents llocs dels països catalans. Doncs això, que espero que la gent vingui, perquè és una experiència superxula, que tothom que li agradi la música, que vingui perquè gaudirà segur. Ens veiem a l'Auditori. Veniu, no us ho podeu perdre. Vos esperam dia 4 de març a l'Auditori de Barcelona.